A veure, no són les vacances, són les mancances. Aquest era el crit principal que se sentia el mes de març passat pels carrers de Barcelona durant els primers 5 dies de vaga del professorat de secundària i primària. Un crit que responia a l'acusació del Departament d'Educació encapçalat per Josep González Cambray, segons el qual la vaga era una resposta a l'anunci d'avançament del curs escolar. Amb aquesta acusació, naturalment, es retratava el col·lectiu de professors com uns ganduls amb moltes vacances i poques ganes de treballar. I ens trobàvem davant d'un escenari tan sorprenent com és que en lloc d'escoltar i confiar en el professorat, que cada dia està a peu d'aula, precisament qui el dirigeix posava aquest col·lectiu en contra de les famílies i de la resta de la societat. Les formes no són el fort d'aquesta conselleria, els professors no fan vaga per les vacances ni per treballar alguns dies de juliol, un mes que d'altra banda no es cobra. Els professors fan vaga perquè acumulen molts anys de retallades i perquè falten recursos als centres. El PIB que establia la LEC l'any 2009 per a educació havia de ser d'un 6% i ara mateix és d'un 3,7% i la mitjana europea és d'un 4,6%. També fan vaga perquè ens trobem davant d'un canvi de currículum imposat, en cap cas consensuat, i amb una implantació que s'engegarà al setembre i del qual encara no sabem del tot com serà. D'esquena al professorat, que és qui l'haurà d'aplicar, d'aquí 3 mesos, al setembre. Els currículums s'han de pensar a llarg termini, han de tenir un recorregut llarg, precisament per la transcendència que tenen des d'un punt de vista social. Ha de ser un contingut consensuat amb la comunitat educativa, no fet amb presses, és el que s'espera d'un canvi tan substancial en una societat democràtica. Per aquests motius demanem que aquest ple aprovi els 6 acords que tenim a la moció. En primer lloc, que insti el Departament d'Educació a retirar el nou currículum imposat sense cap negociació prèvia. En segon lloc, que l'insti a destinar el 6% del PIB a educació. No fer-ho comporta, per exemple, que hi continuï havent ràtios elevades, menys personal de suport per atendre alumnat amb necessitats educatives especials i obstacles per detectar dificultats d'aprenentatge. En tercer lloc, que l'insti a no tancar grups i centres de la xarxa educativa pública per respectar l'opció de totes les famílies que aposten per l'escolarització en centres de gestió i provisió pública. En quart lloc, que l'insti a responsabilitzar-se de la defensa de la immersió lingüística i a oferir cobertura legal al personal dels centres. En cinquè lloc, que l'insti a revertir les retallades, que recuperi el poder adquisitiu perdut, incloent-hi també el retorn al reconeixement del primer estadi dels 9 als 6 anys i que comuniqui aquests acords als ens corresponents que hem esmentat aquí. Gràcies.